¿cómo te llaman? Yo tal y tal y tal. ¿Tú conoces esto? Hombre, yo vivo en este barrio, yo conozco eso, pero yo no lo seguía, yo sé que esto era para niños bien, no para eso. Y me cuéntame, bueno, cuéntame algo de eso. El punto es que estaba, pues no, porque en aquel edificio tampoco que llaman eso, ahí había una piscina, se llama cerca. Yo me acuerdo aún que íbamos a pescar y había agujeros que se quedaban solos. Íbamos a desbordar con una cesta, sacábamos el pescado, porque entonces corría mucha agua, no es como ahora. Se feien clots d'això, anàvem més xiquets a traure peix i això, però això no. Allí, a l'altra part que és Campanar, que això també és de Campanar, això no anàvem a ballar la tarada els dies de Pasqua, tot això, tot era terra, ahí eren solars, ahí no hi havia res. Jo soc nascut així, soc d'aquest barri, això, però aquest edifici que veus ahí darrere no existia, entonces hi havia un camp de futbol. I allà enfront, a l'altra part del riu, estava el patronato, que són tots els xiquets d'ací, anàvem a jugar i a nedar, en una condició que anàvem i per entrar teníem que prendre la comunió i anar a missa els diumenges, si no, no ens deixaven entrar. Jo en la República seguí poc en València, perquè se va en abril. Jo en el mes d'agost ja me n'anava voluntari a la guerra, a Teruel, i ja no podia contar moltes coses de València. Però que sí, que jo he vivit la República, antes de la República, antes de la guerra i després de la guerra. En tot ho he viscut jo. Perquè antes jo era perteneixent de la CNT i anàvem a totes les huelgues a ajudar als sindicats que estaven en problemes. He seguit 3 anys de prisioner. Quan vas vindre llicenciat, resulta que m'agarra la Guàrdia Civil per pròfugo. Com havien cridat la quinta del 38, 39 i 40, l'havien cridat, i jo estava en batalla de treballadors, m'agarra la Guàrdia Civil i me tanca. Però menys mal que presentia els papers d'això, i entonces m'enviaren a servir i m'enviaren a Sevilla. I en Sevilla, pues, en total, en 6 anys que pagui jo la meva joventut, que la passi la mà per la paret. 6 anys de guerra, 3 anys de guerra i 6 pues ja me diràs tu, que te pots comptar de la joventut.